Els pescadors del Delta ja estan constituïts sota el paraigua de la taula de pesca esportiva del Delta de l'Ebre. L'objectiu d'aquest ens és treballar i abordar conjuntament solucions per simplificar els requisits que es demanen als pescadors de la zona i facilitar l'activitat. Una zona on conflueixen regulacions d'aigües interiors, marines i continentals separades en pocs quilòmetres. Anna Senitges és la directora general d'Ecosistemes Forestals i Gestió del Medi. Tenim la voluntat de crear aquesta taula esportiva del Delta justament per harmonitzar les diferents normatives que trobem tant a aigües interiors, marítimes interiors, com en aigües continentals al riu, no? Ara, el que comentava el director de Serveis Territorials, doncs hi ha normatives diferents i la voluntat és harmonitzar aquesta normativa amb la voluntat, d'una banda, de respondre a les necessitats i a les demandes dels pescadors del territori i, d'altra, de garantir els valors naturals i ambientals del Delta. Jesús Gómez, director territorial d'Agricultura a l'Ebre, ha destacat que la pesca esportiva és una activitat econòmica de primer ordre al territori. Però és veritat que també tenim una activitat econòmica molt important de charters que porten de tota Europa, se reconeix el Delta com una de les millors zones de pesca esportiva de la Mediterrània i per tant té este reconeixement i ens demanen facilitar aquesta activitat. Nosaltres entenem que això forma part també de l'estratègia marítima de Catalunya, per tant és una activitat també a desenvolupar i en aquest sentit ells utilitzen també el tram final del riu com una zona de pesca que ells no diferencien entre mar i interior. De fet, moltes vegades quan hi ha mala mar dona moltes possibilitats i això també els enmarca en una alta possibilitat de rebre gent fora de temporada, que també és una de les coses que també volem. Un representant de la taula de pesca esportiva del Delta de l'Ebre formarà part de la Comissió de Pesca Continental de Catalunya.